Es traslladen, com dient, al Saló de Cristal de l'Ajuntament de València y allí está Julio Tormo. Julio, contanos en qué va a consistir este acte. Pues ahora el escenario es el Salón de Festes, el Saló de Cristal del Ajuntament, que també està de gala. És un acte més entranyable. Ja han finalitzat l'acte protocolar i solemne i així l'alcaldessa de la ciutat i el president de la Junta Central Fallera, Félix Crespo, entregaran a les màximes representants a Carmen i a Laura un artístic alfàbeguer, obra de l'artesà d'Alzira, Xavier Claur. És l'homenatge i serà el record que sempre tindrem, que portaran un dels records. Després en l'exaltació serà la banda. Així ja estan les cors d'honor formades i l'alcaldessa de la ciutat, que entra acompanyada del regidor de l'Ajuntament de València, com també dels membres, els presidents, vicepresidents de la Junta Central Fallera. També estan en este saló de festes la reina de les festes de Castelló, com també la bellesa del foc d'Alacant. I en este saló de festes que avui fa honor al nom, Festes, Alegria. També estan així moltes falleres majors d'altres anys que volen acompanyar a Carmen i Laura en este acte de la seva proclamació. Ara serà el secretari general el que porte i conduïsca este acte, que és un homenatge a les que ja s'han sigut proclamades falleres majors, a Carmen i a Laura. En la foto ara de família, si s'han fet una foto dins de l'hemicicle, ara és aquesta foto davant del tapís de la ciutat de València, un tapís de la fàbrica real de tapissos d'Espanya. I ahí estan els alfàbeguer, que és una meravella. Xavier Clauria porta molts anys fent aquesta obra d'art, precisament són 25 anys d'este artesà, i mentre la banda municipal de València continua interpretant diferents peces. Ara, per exemple, és l'abanico, que moltes vegades s'ha utilitzat en l'exaltació de les falleres majors. És un moment menys protocolari, més protocolari, i darrere que omplin el lloc que queda, perquè és convidar els familiars, els amics, també familiars i amics d'altres anys de les falleres majors. I després d'esta foto de família començarà este acte més, jo diria, més fallero ja, davant del tapís de la ciutat. Excel·lentíssima alcaldessa de València, autoritats, falleres majors i cors d'honor, fallers, amics, bona nit i benvinguts. Acaben de proclamar com a falleres majors de València 2011 a la xiqueta Carmen Monzonís Valero i a la senyoreta Laura Caballero Molina i les seues cors d'honor. Tot això s'ha produït en un marc incomparable com és l'hemicicle de l'Ajuntament de Regines de les Festes Germanes de Castelló i Alacant, la reina de les festes de la Magdalena, senyoreta Mònica Sidro, i la vellea del foc d'Alacant, la senyoreta Maria Àngeles Guijarro. Un acte únic on de la mà de la nostra alcaldessa, na Rita Barberà, acompanyada de l'artesà en Xavier Claur i del nostre president, en Félix Crespo, us faran entrega dels alfàbeguers que rubricaran el record de la vostra proclamació com a falleres majors de València 2011. Julio, tú estás allí molt a prop de les falleres, m'imagine. Conta'ns en aquests moments, perquè estem veient en imatges, imagine que serà Xavier Claur, veritat? El mestre que ha fet els alfàbegues. Sí, Xavier Claur, exactament. Ahí estan els alfàbegues i no ha parlat el secretari general Vicente Fallos, perquè encara s'està recuperant de la seva malaltia, ha sigut el vicepresident Jorge Guarro qui ha portat l'acte i ha conduït l'acte. Ara l'alcaldessa l'està explicant al costat de Xavier Claur les característiques d'aquestes obres d'art, que són una meravella. Ahí està l'alfàbeguer per a Carmen Monzonís Valero, i serà un dels records, com després tindrà el record de la banda i sobretot el més important, el record, les vivències d'un any que ha començat per a elles esta nit, oficialment, a nit va ser el nomenament, i esta nit ja és la proclamació. I ara serà Xavier Claur i l'alcaldessa que expliquen a la fallera major, a Mònica. I ahí tenim a Laura Caballero, que està rebent les explicacions de l'alfàbeguer Xavier Claur, un gran artesà d'Alzira. Al costat està també el president de la Junta Central Fallera, i és que el silenci és impressionant en este saló de festes de l'Ajuntament de València. És una obra d'art que tindrà segur un lloc especial en la seva casa, Laura Caballero.
un mes dels records i que és una tradició que es va imposar des de fa 8 o 9 anys el regalar les falleres majors. Abans era un pergamino i després ara és esta obra artística, esa peça, que és una meravella de l'artesania valenciana de Xavier Claur. Està mostrant molt d'interès Laura Caballero per l'obra d'art i Xavier Claur fent la seva explicació. Ahí està, i així finalitzarà, diríem, este acte, perquè després vindran les fotografies, després vindran d'una forma més distendida els comentaris i el poder trencar el protocol, que ha sigut molt, molt, molt important en este acte, tant en l'hemicicle com en els primers moments del Saló de Festes de l'Ajuntament. De nou, les fotos de la família. Ahí estan, i ahí estaran un más dels records. Amb aquestes imatges de l'alcaldessa de València de les noves falleres majors hem de despedir-nos, posem així el punt final. Gràcies per acompanyar-nos en aquest acte importantíssim dins del calendari faller amb el qual arranquen les falles del 2011. Ha sigut un plaer acostar-los una volta més tota l'actualitat de la festa fallera. Fallera Major Infantil de València. Per a l'any 2011, la xiqueta Carmen Monzonís Valero. Fallera Major de València. Per a l'any